El vaixell Sea ha salpat esta vesprada del port de Borriana per a rescatar migrants al Mediterrani. Milers de persones fugen cada any per mar des del nord d'Àfrica per a buscar asil a Europa. De fet, els 9 vaixells que operen des d'este port de la Plana Baixa estan tots en missió humanitària. Nova missió humanitària cap al Mediterrani. La embarcació Sea, que està atracada al port de Borriana, està eixint en missió humanitària cap al Mediterrani central per al rescat de gent migrant que cada dia ixen de les costes d'Àfrica del Nord per a buscar vides millors cap al Mediterrani i cap a Europa. L'embarcació arribarà demà al Mediterrani central i durant els dies que ha estat al port de Borriana ha rebut suport logístic de les ONGs que estan ací i que operen al port de Borriana, com la ONG de l'Aurora. El vaixell de bandera alemanya navegarà entre aigües de Líbia i Itàlia. L'aprovisionament d'aliments és el que ha rebut la tripulació. Sempre premiem que siga comerç de proximitat i comerços familiars, a ser possible. En l'últim any, més de 100.000 persones s'han llançat a la mar per aconseguir arribar a Europa. És la primera vegada que no anem a tindre cap vaixell preparat missió, vol dir que tots els vaixells de la flota civil humanitària ja estan rescatant. Les organitzacions locals reclamen més ajuda de la societat civil.